Hola, soc la Marta, de Mamíferes. Seguim amb el repte 30 dies, 30 nusos. Ho fem amb el primer nus, que vam fer amb folar teixit, la creu envoltada amb les tires per fora, i aquest cop ho farem amb un folar elàstic, perquè pugueu veure la diferència de com es tensen. Ens posem la marca al pit i fem el mateix que sempre. Ens passem l'extrem per sota del braç i per sobre de l'espatlla contrària. Amb el següent fem el mateix i si tot ha anat bé, a l'esquena ens ha quedat una creu. Agafem el nostre nadó, adoptem la postura de seguretat i aneu a buscar les seves cames des de baix del folar, agafant-les i ens el deixem baixar una mica per al pit. L'assenyem així i ens posem la tela fins a les seves orelletes. En tota aquesta tela que ens sobra sota el seu culet fem la bossa. Aquesta bossa ha de servir per bascular la cadera i ha d'anar de ginoll a ginoll per sota de les corbes de ginoll a ginoll. Quan ja està ben feta la bosseta, és el moment de tensar. Tensarem primer sempre la tira que ha quedat per sota, en aquest cas és aquesta. Així que, si estirem, veurem que ja l'elasticitat del folar és la que estira i rebota. Llavors, el que hem de fer és agafar una mica més amunt el folar i estirar. Ara veiem un altre cop que tenim l'elasticitat que no juga. Llavors, un altre cop tornem a estirar fins que veiem que hem perdut totalment l'elasticitat. En aquest moment és quan tensem tota la banda sota del culet del nadó. Fem el mateix amb l'altre, però abans el que podem fer és portar-nos tela cap a l'extrem contrari d'on tensarem, que és on justament necessitarem tensar. Llavors tota aquesta tela ja l'haurem ajudada a passar cap a aquest cantó. Tensem el canto superior sempre, que és el que correspon al cap, i ara ja que no n'hi ha elasticitat, és quan recollim a sota del culet del nadó. Fem el mateix en tot l'extrem i un cop a sota del cul creuem i sense perdre la tensió anusem a l'esquena amb un doble nus. Tot i que ens sobri molta tela, és convenient fer-nos el més aviat possible per no perdre la tensió aquesta. Llavors, aconsellem fer-lo aquí a l'esquena i després, amb tota la tela que ens sobri, ja ens podrem fer amb tota aquesta tela una altra passada i si necessitem, doncs una altra i ens anusem a l'esquena. Molt bé. El nadó ha quedat amb les bandes envoltant-lo. Si volgués podria treure els bracets o si no, si s'està adormit i relaxat, doncs pot baixar els seus bracets. Aquests són de plàstic i no baixen gaire. I si s'adorm, doncs també li podem pujar una mica el cap. Ha d'estar subjecte, que no se separi de nosaltres quan ens acotem. I si volem també li podem obrir les bandes per donar-li més suport al capet, o si s'ha adormit, perquè així podrà aguantar millor el capet i estarà més còmode també. Doncs això és tot, sempre a l'altura dels nostres petons, ben enganxat a nosaltres, i per treure'l farem el mateix, obrirem les bandes si les hem desplegat, l'agafarem de sota dels bracets i tirarem cap amunt. Ja tenim el nostre nadó fora. Doncs això és tot. Sobretot destacar la importància d'arribar a tensar bé el folar elàstic perquè el nen quedi ben recollit amb nosaltres, que és una de les pegues del folar elàstic normalment, que sempre es deixa una mica fluix. I ja està, disfruteu molt del porteig i esperem que seguiu amb nosaltres tot el repte de 30 dies, 30 nusos i us veiem en el pròxim vídeo. Moltes gràcies!